No ens podem conformar, però, amb el que tenim avui. Evidentment, tot país que vol progressar ha d'albirar objectius nous, i en un moment en què estem vivint un conflicte molt important amb el govern de l'Estat espanyol, cal també que com a país plantegem quines són aquelles bases que per a nosaltres són inalienables, indispensables, que són les que van lligades precisament als drets humans, són aquelles que van lligades a la democràcia, són aquelles que van lligades, en definitiva, als drets polítics i civils. I ens hem de dir una vegada més que no podem permetre ni un pas enrere en relació a drets polítics, a drets civils, a drets humans, perquè si nosaltres acceptem la condició de censura, si acceptem la condició de submissió en ple segle XXI, no estarem sent dignes hereus d'aquesta memòria col·lectiva que es va voler construir també en el temps de la Mancomunitat, en un temps on segurament les seves possibilitats d'albirar la llibertat democràtica no eren com les que tenim avui. No renunciem al que són els nostres somnis, no renunciem als nostres drets, a les nostres llibertats, perquè com que sabem que són drets inherents a la persona, ningú ens els pot prendre.